Vidre, textura, forma, llum i color. Aquests elements són l'essència d'un vitrall, el que el converteix en una obra mestra de l'artesania. Amb la voluntat de realçar-los, la Sagrada Família presenta a l'exposició Els colors de la llum, vitralls de Viladrau. S'expliquen el que són els vitralls d'aquí la Sagrada Família a través del fil conductor del diari d'obra, diguem així, que porta Viladrau, i també de les indicacions que va deixar Gaudí en els seus deixebles. Es tracta d'un recorregut per tot el procés de creació, fabricació i instal·lació dels vitralls. Uns vitralls abstractes que des de ja fa 10 anys van vestint els grans finestrals del temple. La iconografia de certes imatges avui dia podria quedar com una crònica, i en canvi aquesta, repeteixo, aquesta sinfonia de color, jo crec que és una mena de baix continu, ja que estic fent servir termes musicals, que s'harmonitza sobretot amb el més important, que és l'arquitectura de Gaudí. Una sinfonia de colors, un esclat de llum i un ambient harmoniós que embolcalla el visitant de la Sagrada Família.